I per arrencar el programa d'avui en esta edició de divendres anem a pegar una volta per els barris de València, anem a quedar-nos precisament no molt lluny d'eixa plaça de la Reina, que com veieu serà remodelada a partir d'un temps. Ens anem al que històricament ha sigut el passeig, el gran passeig senyorial de València. És un lloc, en fi, meravellós, però que últimament hi ha més cotxes probablement des que els veïns desitjarien. S'ha convertit, de facte, en un dels parquis d'accés al centre. Hi ha també prevista per part de l'Ajuntament una remodelació de l'Albereda. Passejar per l'Albereda és tornar a temps dieciochescos, no? Senyorials de la València d'una altra època. Per a parlar-nos de l'Albereda des de la visió de Traca de Barris, està així, @tracadebarris, que el podeu localitzar en les xarxes socials, és el nostre estimat Carles Hernández Coscollà, aquejat d'un virus no xinès, sinó de l'Horta de València, podríem dir, no? Sí, esperem que sí. Sobrevius. Sí, de moment sí. Fenomenal. Un bon passeig per l'Albereda en el dia que fa, podria sentar-te la mar de bé, no, Carles? Clar, és que és fantàstic, perquè damunt el sol que hi ha en aquesta zona de València, perquè no tenen edificis grans al costat i tens el riu al costat, per tant, el sol que n'hi ha allí és únic a València. Jo crec que es diu Ciutat de la Llum precisament per aquests punts, per aquests passejos que fan. Avui no és un barri, avui no anem a parlar d'un barri perquè realment estem en el barri de l'exposició, però he considerat que parlar de l'Albereda és també important dins de Traca de Barris perquè constituïx una part importantíssima de la ciutat, no? Descomptat. Parlar del barri exposició, que ens retrotrau, en efecte, aquelles magnífiques exposicions en les que en l'Albereda hi havia aquells edificis que anaven a ser efímers, però després alguns s'han quedat i altres, desgraciadament, s'han anat perdent. Bueno, doncs anem a ubicar-nos en crec que l'Albereda de València tot el món la coneix, és això que comentàvem, és el gran passeig, no? Senyorial de València, és una passada de passeig. El gran passeig de València, i com deies, això comença al segle XVII. El segle XVII, tenim en compte que València sempre ara la coneguem com 4 voltes més gran de lo que ha sigut històricament. Per tant, si anem al segle XVII, trobem una ciutat que acabava en el riu. El projecte de més enllà del riu era un projecte que sempre havia sigut somiat, no? El virrei de València del segle XVII que va imaginar allà una zona, diguem-ne, de passeig. Què va fer? Va construir 2 files d'albergs, que en castellà es diu àlamos, i per tant, disculpeu, va fer allà una introducció que connectava el jardí de Beivers, els jardins del Real, en els convent de Sant Joan de la Ribera, que era habitat per franciscans i que, diguem-ne, que ahir connectaven els dos i els donava una entitat al costat del riu per a aquesta classe alta que després vindria allà, com bé has dit, per a passejar-la, per a viure-la i en alguns casos per a viure unes històries al·lucinants, no? Veient imatges, en aquest cas un gravat editat que ens ambienta en l'època, no? Conegut abans prèviament com el Prado de València. El Prado de València, el Prat de València, era aquesta zona esplanada on es feien també corregudes de bous, on... disculpeu, on també tenien aquestes torretes famoses que són dedicades a Sant Jaume i a Sant Felip, no? I que tenen també dalt les referències de Sant Vicent Màrtir i Sant Vicent Ferrer, no? Per tant, en aquesta València que s'acabava en el riu i teníem després una extensió, va començar a aparèixer allà uns somnis. Primer uns somnis de passejos, uns somnis de construccions d'escultures, uns somnis de grans arbres, uns somnis de l'exposició, com anirem comentant, no? Per tant, tenim moltes alberedes en una mateixa, no? L'Alameda, que en castellà es diu l'Alameda, i que en valencià diguem l'Albereda. També els orígens, en efecte, del que després ha sigut un passeig molt senyor. Anirem recorreguent també la història dels esdeveniments que han passat a l'Albereda. Si estem veient l'emblematiquíssima font en una Albereda, com vegem, per asfaltar, per urbanitzar únicament. Això ha sigut l'Albereda històrica. I aquesta font, vaig a dir que està feta en motlle, i tenim una exactament igual a Lisboa.
al Rocío de Lisboa tenim una exactament igual, que és esta, perquè està com les falles, que a voltes se fan en molde, doncs esta font també està feta en molde. No sabia que hi ha una persona exactament igual, la mateixa en Lisboa. I sí, se n'hi ha dos, una d'elles, la que està més prop de Vivers, és la que celebra també el Llevant quan ascendís a primera divisió, o en el cas de que... Bueno, ara ja quan guanya una copa, perquè... Clar, des de l'any 37 que no guanya una, doncs ara toca un títol del Llevant. En fi, l'assumim en primera al Llevant, però en efecte és un lloc de celebració esportiva. Aquestes fonts que estan fetes en molde i que estan dedicades a la natura, no? I que són tan pròpies del romanticisme, no? Clar, ahir tenim en compte que València, estem parlant d'aquesta València burgesa, d'aquesta València de gala, però que prèviament, al segle XVII, era una València plena de convents, era una València molt, molt religiosa, i per tant, aquesta ermita de la Soledat era la referència dins del passeig de la Velera durant molts anys, no? Aquesta ermita de la Soledat feta de marbre, que està, ara n'hi ha una creu, si aneu, sabeu estos baretos que n'hi ha per aprendre algo en l'Albereda? Doncs ahí n'hi ha una creu. Els quioscos que hi ha a l'Albereda, no? Sí, els quioscos que n'hi ha, també unes terrasses per aprendre algo. Ahí, si se doneu compte, n'hi ha una creu. I aquesta creu està en el punt exacte on estava l'ermita de la Soledat, que també es deia a l'Albereda Passeig de la Soledat. Per tant, passeig del Prado de València, passeig de la Soledat i passeig de l'Albereda. Parlaves de que es diu Albereda, Alameda de Álamo, Albereda de Alber en valencià. Per tant, bueno, hi ha una zona natural, hi ha uns arbres allí molt destacables. Anem a fer un recorregut per alguns d'ells. Això és un ficus, no? Això és un ficus, sí. Això és el ficus famós de les històries de la condessa de Ripalda. Els arbres són molt importants. De fet, no només Albert, n'hi ha una connexió molt curiosa entre Quart de Poblet i l'Albereda, fixeu-se. Quart de Poblet es diu Quart de Poblet en referència al monestir de Poblet. I Poblet no és per poble xicotet, sinó per Populus alba, que és el nom científicament tècnic, diguem-ne, de l'arbre l'alber. Per tant, era també perquè allà n'hi havia molts àlamos, molts albergs en torn a aquesta zona. Les dues fileres són l'inicial, d'això ja no queden. Però després tenim uns arbres brutals, dels quals l'Ajuntament de València ha fet unes rutes per a conèixer-los en detall, i recomanem que es claveu en la web de l'Ajuntament de València i que sol·liciteu aquestes rutes. Baix d'este ficus, si alguna vegada en la vida tens sort i se pot aparcar, quan venia a València i era més jove, que venien uns 2 cavalls, es podia aparcar més habitualment. Este era un lloc predilecte per a fer becaes, si no tenies un lloc a València per a poder-les fer. Una meravella de frescor i un lloc realment magnífic, una ombra fantàstica. No només tenim ficus i ficus australians, també tenim, per exemple, un cafeter de Kentucky, que també n'hi ha ahí. També tenim taronxers de Louisiana. També tenim el més gran de tots, que és un eucalipte roig de 35 metres, i les palmeres californianes. És a dir, hi ha una barreja botànica ja molt gran, perquè jo crec que també és com una exhibició de la classe alta, de dir, bueno, nosaltres podem fer que això siga exòtic, podem fer que això siga com de luxe, no? I els arbres, botànic, miniatura, no? I damunt, recordem que això estem molt prop o al costat, pràcticament, dels jardins de Montforte. Jardins de Montforte, aquests arbres, és com una extensió i que ara ja arribem fins al riu, no? En els arbres botella, esto que tenim ahí baix. Probablement de racons no molt coneguts, els jardins de Montforte, que s'encontren entre els meus favorits. És un jardí realment meravellós. Bueno, hem vist imatges d'eixes torretes, ja has fet menció a aquestes torretes molt característiques de l'Albereda. Què són? Què és això? Jo faig un exercici d'imaginació. Si aquestes torretes, imaginem que les webcams hagueren existit fa 4 segles, i hagueren posat en aquestes torretes una webcam i hagueren vist la història, com ha canviat de tarannà, no? Començarem en que ahir tenim la imatge de les torretes on Baix practicava l'exèrcit, no? I tenim diverses fotos de l'exèrcit borbònic o de l'exèrcit republicà ahir fent els seus exercicis, no? Per tant, veuríem això. Si després avançarem en el temps, veuríem com això i les torretes també han sigut comissaries municipals de la policia. I avui, per això dels tarannà dels temps, tenim el puesto de referència de Valenbici. Per tant, anem des de l'exèrcit a Valenbici, com s'hem pacificat a València. Són testimonis les dues torretes, una dedicada a Sant Jaume, una dedicada a Sant Felip, i que tenen aquestes dues referències, una en Sant Vicent Màrtir i una en Sant Vicent Ferrer. Ara que estàs parlant de l'exèrcit, jo crec que també per a tota una generació, l'Albereda és referent també per el quartel, i també per la caixa de reclutes que estava allà, i era on havies d'anar allí a donar la documentació
a veure, el que podia lliurar-se, estic parlant d'una altra època, estem parlant dels anys 80, de principis dels anys 80, on encara la mili en este país era obligatòria, i no fa tant de temps. Sí. També hi ha escultures, fer un recorregut per les escultures de l'Albereda també és xulo, També les escultures fan referència als personatges il·lustrats, i de fet hi ha referències a la ciència, tenim l'escultura de Cabanilles, tenim l'escultura de Moliner, no? I sempre passejar per un lloc que està en aquests arbres, en aquestes escultures, que després s'extenen també les escultures fins al Jardí del Real, fins a Vivers, també entrant allà, continuen aquestes escultures, no? Tenim aquesta València d'homenatge a la il·lustració, a la València il·lustrada, no? I també, clar, afegit a això, com no, van haver restaurants i van haver també el famosíssim quiosc de la Pèrgola, no? que està allà per a fer uns esmorzars de bocates de calamar. Pots donar fe personalment. Bueno, és que per què no caure en la tentació, no? D'anar allà. Però no només, tenim també restaurants de cuina de mercat al costat, tenim pizzeries, tenim pubs, tenim de tot, aprofitant d'aquest llarg passeig, no? Perquè això ha sigut pròpiament un lloc privilegiat de València, no? Com a lloc privilegiat també és un lloc en el que han viscut grans personatges al voltant dels quals hi ha històries, no sé si del tot reals o algunes de llegenda. Conta'ns algunes de les històries vinculades a l'Albereda. Bé, a veure, és molt important destacar que on està ara la pagoda, abans, durant 76 anys, va estar el Palau de Ripalda. Això ha sigut un dels punts de vertebració del passeig de l'Albereda. No? El Palau de Ripalda és el nostre castell de Neuschwanstein. No? Quan nosaltres veiem el castell de Neuschwanstein, el del rei loco d'Alemanya, nosaltres tenim un paregut, un poc més xicotet, tal volta. Sí, perquè més cutrillo... Sí, però les històries també romàntiques, en les històries de la condessa de Ripalda. Jo crec recordar que fa un any se va fer unes jornades en Julio Monreal que les van fer així al carrer de la Pau i que parlaven precisament de totes aquestes històries. La gent s'apassionava recuperant aquestes històries romàntiques de la condessa de Ripalda, tenia també aquest ficus. Però també tenim, per exemple, un quadre, el quadre que estem veient ara mateix, en el fons, en el Palau de Ripalda al fons, el veiem, és un quadre de Pinazo. I és un quadre sobre la concertació dels matrimonis en el passeig de l'Albereda, no? És on la classe alta de València anava a concertar matrimonis, és el lloc especial, no? És un quadre de Pinazo molt important, no? Però, clar, les històries aquestes de la classe alta ens arriben fins avui i no entendríem l'edifici de la pagoda construït a l'any 67 sense totes les històries vinculades a l'expresident Zaplana de la Generalitat, on es varen trobar aquells papers tan compromesos que l'han portat fins a la presó, no? Recordem aquelles històries del Sirio que va trobar els papers en l'altillo, no? Per tant, tant la concertació de matrimonis com les històries de la condessa de Ripalda, com fins avui els expresidents de la Generalitat del Partit Popular, tots teniu un lligam, no?, en aquesta zona que podem considerar de la classe alta, però és una zona tan privilegiada, tan bonica per a passejar i tan xula per a prendre alguna cosa un dissabte o un diumenge de matí, que com serem a resistir a no parlar d'ella, no? L'han vingut a traciar el quadre de Picasso, no? I sobretot també de maneres i costums de com era la societat d'ades, que la classe alta anava a l'Albereda per a tancar, no? per a veure matrimonis de conveniència. La història, en efecte, del Altillo de Zaplana, on aquell home sirià va amagar uns papers que van acabar involucrant a Eduardo Zaplana en la seva situació judicial en la que està i més realment també mereix un capítol a banda. Tot això ha passat en l'Albereda. Tot això ha passat en l'Albereda. I més coses, cada any passa la Batalla de Flors. La Batalla de Flors que tanca la Fira de Juliol. No? Clar, la Batalla de Flors tanca la Fira de Juliol. I la Fira de Juliol, una iniciativa del segle XIX, que era per a reactivar, per a que la gent no se n'anara en juliol als pobles, sinó que es quedara a disfrutar i a gaudir de la ciutat, no? Clar, evidentment, la Batalla de Flors, tots el tenim l'associada a aquest passeig de l'Albereda, però no només la Batalla de Flors, també molts altres concerts de la Fira de Juliol s'han fet sempre en el passeig de l'Albereda. També el papa Joan Pau II va arribar a fer una de les majors congregacions que es recorden a València en l'any 82, en 1 milió de persones allà al passeig de l'Albereda, no? I també tenim les carreres populars, ara estem veient d'ací, per exemple, la Marató, no? O la 10K, no?, que es diu també. Tot això és com quan es buida de cotxes, no?, l'Albereda, per a deixar de ser un pàrquing i poder disfrutar
disfrutar i gaudir de la ciutat corrent o en concerts, de tot, no? Clar, tot això, l'event més important s'ha de dir, i ho deixem nomenat perquè ja farem un altre programa, és l'exposició regional, que això es va fer i va marcar la història d'aquest lloc, no? Ho deixem nomenat, ja ho parlarem un altre dia. Mereix un capítol, mereix una traca però hem començat en el sumari que has fet parlant de la peatonalització de la plaça de la Reina. I clar, també entra a debat la peatonalització o la reestructuració del passeig de l'Albereda per a fer-ho peatonal, no? El Consell Valencià de Cultura ja té des de fa 10 anys un informe damunt la taula, una proposta també vinculada, proposada també per David Estal, l'arquitecte, que ara és assessor de Joan Ribó, i que ara, a principis d'aquest any, ja han proposat un concurs d'idees per a veure què fem en el passeig de l'Albereda, no? Li desitgem moltíssima sort a David Estal en esta comesa perquè, home, un passeig tan important que siga només un pàrquing per quan juga al València, pues té delicte, no?, la cosa. Aleshores, la reflexió sobre el cotxe i sobre la ciutat també s'ha de fer en aquests llocs tan imponents, no? I també proposem per a tota la gent que s'anime a reflexionar i a proposar a través de la web de l'Ajuntament què es podria fer allà, quines iniciatives es poden Hi havia una idea i és clar, el passeig de la Vereda, en efecte, caben molts cotxes, és un pàrquing. Si hi haguera un pàrquing dissuasori a aquesta distància del centre de la ciutat o del camp del València, el personal no aparcaria a la Vereda i aparcaria en aquest pàrquing, com no està fet, doncs anem a veure. El personal ha d'aparcar, això també s'entén, personal que ve de fora, d'espobles, etc. Però, digui una cosa, en el mig també el personal aparca, jo crec que, bueno, no està ni regulat ni no regulat, allà n'hi ha uns xicons de color i sí que tenen uns dinerets i tal, i ahir es pensava fer un carril bici, llevar els cotxes i fer un carril bici, però fa l'efecte que no se va cometre, diguem, aquesta reforma parcial, sinó que se va veure, diguem, que me sembla una bona decisió, veure la remodelació total, què se fa en el projecte global abans de cometre o depèn d'una decisió que pot ser ara funcionarà bé, però d'ací uns anys ja veurem, perquè el projecte integral, la idea que n'hi ha primigènia és brutal, seria fer inclús un pas subterrani i que l'Albereda estiguera connectada peatonal i com a, diguem, com passeig ajardinat, ni més ni menys que en Vivers i en el Museu de Belles Arts. Això seria una passada com a ciutat, però s'ha de fer el pas subterrani i això serà complicat, Sí, són molts diners. Sí, diguem-ne que n'hi ha com tres escalons, tres graons, en el qual tindrem per una banda el carril bici, el més senzill aparentment, però esperant aquest projecte integral, com bé has dit. Després tenim aquest concurs d'idees, que jo crec que no toca tant el fet de la possibilitat subterrània, no? I després sí que s'ha arribat a plantejar el poder fer-ho subterràniament, que seria la solució fantàstica, no? El que passa és que és molta inversió i és també un projecte que abarcaria molts anys fins a poder fer-ho. L'última reforma és de l'any 32, de Gerlich, també com no Gerlich, una altra vegada. Sempre Gerlich. I el que passa és que, clar, jo crec que al final se triarà l'opció del mig, que és reestructurar, que no aparquen tants cotxes, intentar igual trobar aquest pàrquing dissuasori i després també que tinga un carril bici, una zona per a cicloturistes, patinets, etc. Vols que rematem de manera poètica, no sé si romàntica, però almenys poètica, este passeig per l'Albereda que ens has fet avui? Home, clar, a veure, mireu, així tenim el passeig de l'Albereda, en el fons vegem també la font, i recordem les paraules d'Estellés quan en aquell poema de no hi havia a València dos cames com les teues, no dos amants com nosaltres. En el de no hi havia a València dos cames com les teues tenim aquestes frases de recórrer l'Albereda, aquells jocs familiars, creue les nits, evoque les baranes del riu, tu i jo en la solemnitat de la teua carn tendra, i després no hi havia a València dos cames com les teues, no? De recuperar Estellés, que per cert vivia al costat, va viure molts anys i ho tenim en un poema en el Coral Romput que dia per als biògrafs que vulguin estudiar-me visca míser mascó d'Esset, ho ha deixat escrit. Al costat de l'Albereda vivia el poeta de Burjassot, Vicent Andrés Estellés, que té tants versos dedicats a aquest magnífic passeig per el qual hem parlat un ratet avui de la ciutat de València. Un lloc absolutament privilegiat i un privilegi també passejar-lo, acompanyar-nos per l'anècdota i per la història d'una nova traca de barris que continuarà disparant-ne de tant en tant així Carles Hernández Coscollà, com sempre. Gran plaer, amic. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Continuarem per un passeig especial per la comunitat valenciana. Anirem a alguns dels llocs màgics en els que passa la llegenda i lo insòlit així en la comunitat valenciana. Un altre passeig interessant pel nostre territori en un minut.